Hola, soc l'Antoni Anguita i avui li farem una entrevista al conserge de l'escola. Com el dius? Vicent Ripoll. Quants anys tens i on vas néixer? 38 i vaig néixer a Barcelona. Quan fa que treballes a l'institut? 3 anys. Quina és la teva feina que fas a l'institut? Conserge, repartir correu, fotocòpies, això. T'agrada el treball que fas? Sí, no em desagrada, no, està bé. Què es necessita estudiar, qualitat, etc. per aquesta feina? Fer unes oposicions de la Generalitat. Qui et dona més feina, els alumnes o professors? Els profes, normalment. De quin alumne et recordes més? Per què? A ver, del Sergio, porque es un alumne que siempre que pasa saluda y té sempre algo para dir, no sé, por això. Explica una anécdota. A ver, algo que me hace gracia, por ejemplo, es cuando están los chicos de la tarde y de la mañana, los chicos que son árabes de la tarde se escriben en las mesas que utilizarán luego los de la tarde cosas en árabe y luego los que vienen por la mañana les escriben a ellos en español cosas y entonces, bueno, simplemente esto, me hace gracia. Como unos sin conocerse a los otros se ponen cosas en la mesa y no saben ni lo que ponen a veces, ¿no? Esto. I gràcies per la teva entrevista. A vosaltres. Gràcies. A vosaltres. Adéu. Adéu. Adéu.